que l'acolliment es faci no només de paraula, sinó de cor. Recordeu això, el poble català és un poble sentimental. Toqueu-li la fibra sensible, que no és gaire difícil, i veureu com les portes s'obren més fàcil. Ja és l'últim, no? L'última, vaja, en aquest cas. La Camèlia ens ha fet una pregunta que també és molt bonica. Perquè ella, com a europea, ens ve a dir, escolta, Catalunya i el catalanisme són punt d'integració amb això? Deixeu-me recórrer en 30 segons, prometo que no seré més llarg, 30 segons, un altre cop a la història. Fa 1.200 anys, 12 segles, són molts, Catalunya va ser l'únic territori de tot el sud d'Europa i sobretot de la península ibèrica, l'únic que va formar part del que en aquell moment se'n deia l'imperi de Carlemany. La capital de l'imperi de Carlemany estava a Aquisgrà, a l'actual Alemanya. Ja veig que he de plegar perquè l'aplaudim més amb ell que a mi. I li presteu més atenció amb ell que a mi. Cosa que no m'estranya. Bé, doncs això que us deia, no? Fa molts segles enrere, Catalunya era Europa. Catalunya era Europa. Ara ho seguim sent. Vosaltres també. Dintre d'això, el catalanisme ha sigut el gran motor dintre de Catalunya, el gran motor per tornar-nos a integrar a Europa en aquests darrers temps. I ho hem aconseguit. Vàrem aconseguir que Espanya mirés cap a Europa, vàrem ajudar en aquest sentit i vàrem aconseguir que Catalunya tornés a ser plenament Europa. I això, qui més clau ha tingut és el català. Perquè d'altra gent, tant a Espanya com a Catalunya, fa 25 anys enrere, miraven més cap a altres costats. I nosaltres vam dir, el futur nostre està a Europa. El nostre futur és una Europa que passa uns moments difícils, però el nostre present és Europa i el nostre futur és Europa. I aleshores, en aquest sentit, jo us he de dir que el catalanisme és la força motriu de tot aquest moviment. Acabo amb el següent, perquè m'hi dónes peu. El que nosaltres representem, i ho dic sobretot per les persones que no sou estrictament del nostre partit, el que nosaltres representem com a Convergència no és la lluita entre els partits de dretes i els partits d'esquerres. Això ho fan nosaltres. Aquest no és el nostre combat. El nostre combat és sumar gent a Catalunya que tinguin un sentiment de país, que vulguin que Catalunya vagi endavant en tots els sentits, també des del punt de vista de governar-nos a nosaltres mateixos, del nostre autogovern, i que volen sumar en aquest projecte gent que venen una mica més de la dreta, gent que venen una mica més de l'esquerra. Mentre aquest sentiment de país hi sigui, a nosaltres ens som vàlids. Això és Convergència. I acabo. Convergència és això i la casa gran del catalanisme, això que en diem la casa gran del catalanisme, és fins i tot una mica més que això. És una mica més que això. Jo avui us vull dir una cosa a tots els que esteu aquí. Els que ja sou, diguem-ne, estrictament de la casa, no cal. Però en els que no ho sou, us vull dir el següent. Aquesta casa gran del catalanisme que nosaltres estem intentant construir i que construirem, aquesta casa gran també està oberta a nosaltres. Aquesta casa gran del catalanisme està oberta a nosaltres.
és una casa prou gran per entendre'ns, com perquè hi càpiga gent de dretes, gent de centre, gent d'esquerres, gent que ha nascut a Catalunya, gent que va venir fa 50 anys i gent que ha vingut en aquests últims 10 anys. Tothom, en aquest sentit, cap en aquesta casa gran del Catalunya. La nostra condició quina és? Només és una, ja us l'he dit abans, que és simplement que la gent que vingui en aquesta casa gran tingui aquest sentiment de país, aquesta estima en el país i que això ho vulgui posar per part. Fins al punt que per venir a aquesta casa gran no cal ser militant, ni tan sols de Convergència. Ni tan sols de Convergència. Si algú vol fer-se militant de Convergència, nosaltres obrim la porta. No passa res, al revés. Però si algú diu, escolta, jo no vull ser militant, però en canvi vull posar el meu gra de sorra per a aquest país, perquè tinc idees, perquè tinc una iniciativa, perquè tinc alguna cosa a comentar, perquè vull fer xarxa, perquè vull convèncer altra gent. Aquesta persona està convidada en aquesta casa gran del Catalunya. Moltes gràcies.